El Consell dels Infants és un projecte municipal que facilita la participació dels nois i noies en la millora activa del poble. Dilluns passat, aquest Consell, format per una quinzena de membres, es va renovar parcialment. L'acte va tenir lloc a la sala de les columnes de l'Ajuntament. El ple municipal va aprovar el projecte Consell d'Infants el 1998. La idea va néixer un any abans dins d'un projecte més ampli, Cardedeu, un poble dels infants, impulsat per la ciutadania i amb la participació de representants municipals. El Consell està format per nois i noies entre 10 i 12 anys, escollits democràticament pels seus companys. Es reuneix cada segon dilluns de mes a la sala de plens de l'Ajuntament. En aquesta reunió aporten les pròpies inquietuds i actuen de portaveus del grup que representen. També els arriben demandes d'altres entitats i associacions. La major part de temes aportats pels nois i noies surten d'una pluja d'idees que es fa a l'inici del curs, després de la renovació. S'analitzen i s'amplia la informació i s'acorden aquelles que seran objecte del seu treball i quina estratègia se seguirà. Finalment s'elabora l'acte que s'envia a cada conseller i consellera. Abans de ser rellevats, els membres sortints van fer lectura de les conclusions traslladades al govern municipal durant la seva etapa i van donar la benvinguda als nous integrants del Consell. Moltes gràcies. Està clar que se'ns ha girat més feina encara. En acabar, alguns dels excomponents del Consell feien balanç de l'experiència i altres manifestaven els seus propòsits com a nous membres. He estat 2 anys i han hagut moments difícils, moments bons, moments de riure, molts tipus de moments. Els moments difícils han sigut quan tots parlaven a l'hora, era un caos, i també quan no es trobava la idea que volíem. Ha sigut molt divertit estar al Consell, però ens tenim que anar a l'institut i s'han millorat moltes coses a Cardedeu d'avui i ens ho hem passat molt bé. Digue'm algun parell de coses d'aquestes que s'han millorat, que heu aconseguit millorar. Els parcs, s'ha parlat molt. I hem estat parlant altres coses, però s'estan parlant. I sóc la consellera de la meva classe. Estic contenta per haver sortit consellera i m'agradaria millorar el poble. I estic molt contenta. Em fa molta il·lusió perquè serveix per millorar, per fer coses per millorar el poble. Recollim les opinions que fan els nens de la bústia de cada escola i després les parlem per saber quines són i intentar demanar-les a l'Ajuntament perquè les puguem fer. Com per exemple, un parc el demanen, doncs li demanem a l'Ajuntament el tipus de parc que han demanat i esperem que el posin. Al berenar de Cloenda hi va haver qui va trobar a faltar la crema de cacau amb avellanes.